s'ha fracassat en l'ajuda a les persones en la gestió de la dana del 29 d'octubre. Com veu vostè la responsabilitat del Consell aquell dia? A veure, jo crec que aquell dia tinguérem un exemple clar de lo que no ha de fer un govern. Tot el món arriba tard. És que no només el senyor Mazón arriba tard. També s'arriba tard a donar aquests avisos als centres de persones majors. S'arriba tard en moltíssims llocs i jo crec que no és propi del moment actual. Nosaltres ja tinguérem en els 8 anys de govern progressista moltes urgències i arribarem. Millor o pitjor, però arribarem a totes i amb antelació. I això és important, perquè estem veient com en els últims anys les catàstrofes s'estan multiplicant. I un govern no pot negar que això puga passar. I un govern ha d'estar les 24 hores pendent del que puga passar. I això és dur pel que fa a les persones que hem composat aquests equips a nivell personal, però ningú t'ha obligat a estar en aquests llocs. Per tant, quan se té que assumir una responsabilitat, s'assumeix per a lo bo i per a lo roïn. No se pot estar fent de tiktoker, i parle del senyor Mazón, o no se pot estar en un dinar de 6 hores, si és que estava les 6 hores en un dinar, això sempre ens quedarà en dubte, no? Quan n'hi ha gent que s'està ofegant. Això, però ni per humanitat ni per responsabilitat se pot consentir, no? Com tampoc se pot consentir que no hi hagueren unes instruccions clares cap als centres educatius o cap als centres de persones majors, de xiquets i xiquetes que estan tutelats per part de la Generalitat. No s'entén. Jo, de veritat, em costa molt. Però el pitjor de tot això és que continua sense haver-se après la lliçó 5 mesos després. Continuem tenint una idea equívoca del que ha de ser una reconstrucció. Jo no vull una reconstrucció que ens situe en el mateix lloc que estàvem el dia 28 d'octubre. Vull una reconstrucció que aprenga del que hem viscut, que siga capaç d'entendre que hem de fer canvis com a societat. I negar el canvi climàtic en aquests pressupostos i reduir totes les partides que tinguin a veure en això és donar-li l'esquena a la població de nou en diferit respecte al que farem, al que alguns feren aquest 29 d'octubre.